En David García, si us plau. Perdó, digues. Si em permeteu dues coses, jo hi he aquest compromís i he parlat amb les forces polítiques i comentava el company de la taula si hem d'estar mobilitzats al carrer. Nosaltres hem d'intentar estar mobilitzats al carrer com a representants dels treballadors i exigint això i al mateix temps també intentant conscienciar el màxim possible a la societat tant com puguem de la necessitat que hi ha d'una radiotelevisió pública. L'interès que ha suscitat això està produint-se jornades per tot el País Valencià en les últimes setmanes que pràcticament estem recorrent, companys estem en 1 i 5, uns altres en segon, ahir estaven en Massamagrell, un grup, altres estaven en Alcoi, estem fent un tour per intentar explicar això, perquè hi ha moltes coses que a la gent se li escapen de detalls que no coneixen de la realitat de la casa i que crec que està bé que es debatem. Tot això pot ajudar i tot això també ha de fer que es generi una sensació de que cal eixir a defensar lo nostre. I si es convoquen més coses i podem mantindre aquest àmbit de convocatòria, que la gent acudisca a reclamar-ho com una cosa seua, com a que està perdent un dret, com a que és necessari que eixcam al carrer quan es faci això. I per tant, també estaria bé que tots junts mos mobilitzàrem en això i no abaixarem el pistó, perquè pareixia que en un moment, quan van vindre la reforma laboral i tota la història, vam eixir tots escopetats, però conforme han anat degradant-se les relacions laborals a les empreses també, la gent per la seva pròpia situació d'aplatanament, de dir que si no hi ha solució i tal, on venim avall i és difícil. Nosaltres anem a fer-ho en tant que puguem, però també anem a enfrontar-nos ara a la negociació d'un ERO d'extinció, perdrem la feina, molta gent dels companys ja va emigrar en el primer ERO, teníem a més de 40 o 50 persones a l'estranger, 20 càmeres, operadors d'equips i tal se'n anaren a Qatar, que estan en aquests moments buscant a molta gent per a treballar, a Abu Dhabi, a Austràlia. Vull dir, és que aquest és el futur, és així, la gent que té tècnicament això se'n va a buscar mercats on pot treballar i podem estar així i tal, però realment és tot més complicat. Per tant, potser no sabem si el nostre futur, el personal, per això dic jo que ens importa com a treballadors i anem a lluitar com a treballadors en aquest sentit, però el futur com a societat és necessari este mitjà. I després jo m'atrevisc a dir una qüestió també que potser és incòmoda per als partits de l'alternativa que pot conformar un govern així, però no cometem els errors que ha comès el PP, és a dir, que quan parlem de pluralitat no és el que m'agrada veure a mi només, perquè sé que és incòmode dir-ho en aquests moments, però molta gent diu, és que sempre està així, Fabra, cony, que Fabra és el president de la Generalitat, que ha d'eixir, potser més que altra gent, i ho hem d'assumir, i és del PP, i jo no l'he votat, però en aquesta situació, siga qui siga, haurà d'eixir en funció de la seva representativitat. El que no pot ser, i això ho denunciava el comitè de redacció que teníem abans, és que quan van governar en un govern de coalició, en el 95, hi havia una estratègia per a cobrir els actes de govern. Quan anava a Zaplana, es treia sempre Zaplana en el seu perfil bo, quan Héctor Villalba o Lizondo anaven a actes, es treia sempre a veïns, parlant de això que bo, que tal, no sé què, treien els veïns, i aquesta ordre estava donada des d'allà. Els informatius es controlava el PP, que es va quedar en això, i els programes Unió Valenciana. Van buidar el departament de programes, no feien cap programa de producció pròpia, i els informatius es convertien. I llavors feien aquesta estratègia. Per tant, quan arriben els altres, que no cometen tampoc aquests errors. És a dir, que qui toca eixir, isca en funció del que faça i en funció de la repercussió del fet noticiable, no en funció de si hi ha un govern de coalició, tots pegant-se colzades a veure qui ix en la tele o anem a amagar la representativitat que tingui l'oposició. Vull dir, ho dic des de l'òptica de la situació en la que està i des que hem patit la situació d'intentar fer una radiotelevisió plural, perquè és molt fàcil que quan un té el poder se li oblida de dir anem a lluitar tal, i ara eixim el nostre. Doncs no, la pluralitat aquí eixen tots, vull dir que potser és una cosa de perogrullo, però a vegades és fàcil que se'ns oblida i això
l'impost té molta ràbia, algú que t'ha putejat molt, però s'ha de buscar això. I la lluita l'hem de mantenir i en aquest sentit també els companys més joves i tal que estaven animant a lluitar i a fer feina des de les universitats, des de tot, hem de moure'ns en tots els sectors socials i sobretot escampar-ho tant com puguem les informacions que anem coneguent noves, perquè ja dic que per a molta gent conèixer les realitats econòmiques de la casa, saber que hi ha gent imputada, saber que els costos laborals realment no són el que n'ha a la tele. Totes aquestes coses està bé que en tots els àmbits de difusió ho tinguem i anem animant a la gent que és de salsa. La idea nostra